del llibre Poemes 1969-2007, Antologia, de Marta Pessarrodona. Qui té por de T.S. Eliot? Feliç qui sap desitjar un cos amb l'ànsia que t'ofreno. Feliç qui sap escriure sempre i seduir en escriure'l, com el primer poema. Feliç qui sap córrer per boscos, estimar els arbres i tornar amb la sentor d'espígol. Feliç qui sap resseguir un cos i recordar-lo en el tacte i dibuixar-lo en el somni. Feliç qui sap anar a la mar i tornar per dir-te tan sols que t'estima. Feliç qui sap estimar tan humilment com jo voldria.